Benvinguts i benvingudes a l'Ametlla de Mar, que tenim una de les millors costes de tota Catalunya, de les més naturals i les més boniques, i avui anem a fer snorkel. Per tant, anem a veure tots aquests tresors submergits que tenim a les nostres aigües i que segur que us deixaran al·lucinats. Us preguntareu per què fem aquí l'snorkel, no? A l'Ametlla de Mar. Ho fem perquè trobem una nova planta, que es diu Posidonia oceanica. És aquesta planta que veieu aquí, que té aquestes fulles que segur que molts heu vist quan aneu caminant per la platja. Això no és una alga? És una planta. Per què? Perquè té flors i té fruits. Les algues no tenen ni flors ni fruits. I a més fa arrels. Té unes arrels que van horitzontals pel fons de la sorra i que fan que se'n vagi quilòmetres i quilòmetres més enllà. Si sembla, anem a equipar-nos, anem a buscar tots el traje. One for all and all for one. I don't care if we should stay or we should go. I don't care either way, I right or wrong. Ara estem a Cala Vidre, com veieu fa un dia preciós, el mar està super transparent, per tant és dels millors dies per fer snorkel. Segur que veurem un munt de coses, així que ulls preparats per buscar tota la vida marina amagada, sí? Sí? Preparats i preparades? Sí! Anem a l'aigua? A l'aigua! A l'aigua! I need to know, no, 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 no. Knowing that you is, I need to know, no, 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 no. Knowing that you is, I need to know, no, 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 no. Knowing that you is, I need to know, no, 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 no. I need to know. I don't care if stars are huge or simple dots. No, I really don't care at all. In fact, I don't mind if the sun turns round, or we're the ones to turn. Turn, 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 turn. Ha estat superbé, molt guapo, recomano. Ha sigut una experiència molt divertida i que la repetirem. És impressionant. No, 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 no. Molt xulo, molt xulo. M'ha agradat molt l'experiència, molt bonic per viure-ho en família. Elles dues són encantadores, ens han explicat totes les delícies del mar a nivell educatiu preciós i tornarem, segur. No, no,